que quan vingueu a comprar mantingueu la distància de seguretat. Que és una cosa molt important. Sí, venir un cop a la setmana és molt millor per tots. Si és possible que no sea ni sábado ni viernes, pues para evitar aglomeració en el mercado. Seria important fer la compra de manera individual sempre que sigui possible. Sobretot, no tocar els productes per no contaminar. Pagar amb targeta, recordant sempre fer-ho amb guants. Si teniu ganes d'estornudar, sabeu que l'operació és posar el colze i mirar enrere. Hacer pedido online o via WhatsApp. Fer la compra a través d'una trucada, encarregar-la i únicament venir-ho a buscar. I recordeu que ens hem de posar mascaretes i guants, molt important, perquè així tots anirem bé i d'aquesta ens en sortirem. Moltes gràcies per respectar les normes de seguretat i per confiar en nosaltres. Thank you.